Bueno, Àlex, enhorabona. Moltíssimes gràcies. Què et passa pel cap, pel cos ara mateix? Una alegria immensa poder retornar a l'equip, a la segona federació després del descens de l'any passat, doncs era el que volíem tots i mira, ens ha costat 365 dies i bé, ho hem donat tot per aquest ascens, per aquesta lliga, són 2 lligues en 3 anys, vull dir, és brutal poder tenir aquestes celebracions amb la nostra afició, el Nou Sardenya, que ha estat increïble, un ambient brutal i bé, més orgullosos impossible de celebrar amb l'Europa una lliga més. Tu quan deixaràs de marcar gols? No ho sé, però bé, molt content també de poder participar en un gol en un dia com aquest tan especial i la temporada que hem fet ha sigut una temporada molt dura, fins l'últim dia allà obligats a guanyar i mira, l'equip ha respost, moltíssimes lesions durant tota la temporada, moltíssimes adversitats i al final ha acabat de la millor manera possible, líders de la primera fins a l'última jornada. No sé si ara, passada una estoneta d'acabar el partit, reflexiones a nivell personal a la broma que et feia ara dels gols, no? El central més golejador de la història. Un altre títol de tercera al Sarró, a nivell de partits com a rècordman de l'Europa, disparat en 400 i llargs i camí solitari. No sé si ara reflexiones de la història que encara estàs escrivint aquí. Sí, de vegades penses en això, però com que encara estàs allà immers, ficat amb el dia a dia, doncs l'únic que vols és seguir sumant partits, seguir sumant gols, seguir sumant títols, perquè són molt pocs els que podem guanyar jugadors de la nostra categoria i bé, jo orgullosíssim de poder ajudar l'Europa en aquest cas a tenir un títol més i poder celebrar-ho aquí al Nou Sardenya amb la nostra gent, que ja et dic que ha sigut una sensació increïble. Ara amb aquesta pregunta t'agafaré a contrapeu. Si tinguessis a Manuel Cros aquí, què li diries? Buah. Jo li diria que gràcies perquè ell va ser dels pioners en representar l'Europa, és una de les llegendes que tenim al nostre club, llavors bé, seria agrair-li tot el que va fer des del primer dia, que es va posar la samarreta amb tots els gols que va fer i és una referència per tots els que som de l'Europa. A celebrar-ho, Capi. Molt bé, gràcies. Bé, Ignasi, enhorabona. Moltes gràcies, igualment. Com ho has viscut? Bueno, amb tensió, no? Amb tensió, amb nervis, era un dia molt especial per tots i no volíem fallar, no? Tenim la responsabilitat de pujar des del primer dia i evidentment aquesta responsabilitat pesa, no? Però molt feliços. Quina tranquil·litat avançar-se relativament d'hora al marcador, no haver-ho de deixar, com tantes jornades aquesta temporada del temps afegit. Bé, sí, els altres cops no hem volgut arribar al final, però el futbol és així, crec que té un valor enorme el que han fet aquests jugadors. Ara ho parlàvem, no? Avui 7 baixes, però igual, surt Manel del filial, surt Boricó del filial, surt Aldabó del filial i un rendiment espectacular, no? Per tant, agraït al club per l'oportunitat, al Josep Maria per l'oportunitat i molt feliç per tots. Gens malament la temporada d'aquell entrenador que venia del juvenil, no? Bueno, millor inici de la història, rècord d'imbatibilitat de la història del club i campionat, no? És evident que durant moments hi ha moments difícils durant la temporada, és evident, però aquest equip és història, no? Millor inici de la història, rècord d'imbatibilitat i campionat. Què podem dir del Nou Sardenya avui? Bueno, és que qualsevol qualificatiu es quedarà petit. Una bogeria. És que la gent que em felicitava, jo els felicitava a ells perquè és brutal. O sigui, el que fan pel club és brutal, és la joia de la corona, la massa social de l'Europa és la joia de la corona i esperem poder donar-los més alegries avui, espero que siguin feliços i continuem. Enhorabona. Gràcies a vosaltres. Alberto, campions. Sí, contentíssim. Hòstia, la veritat que ha costat i la segona volta semblava que era més llarga del que em comptava, però al final molt contents. Aquí a casa, la setmana passada va costar, però bueno, millor aquí a casa amb els nostres. Quin patir, quina temporada més boja, més estranya, una primera volta que semblava gairebé campions a l'hivern, 2 avantatges de 10 punts, després tot igualat. No sé si d'aquí haurem d'anar a trucar a Netflix directament perquè faci una sèrie d'aquesta temporada. Bueno, sí que és cert, no comentaven que al final s'avorreja millor, no? Al final el fet de tenir tanta diferència de punts a la primera volta i després que se va retallant i bueno, al final molt igualat com la setmana passada i bueno, molt content de que sigui així perquè al final si la lliga està més patida al final es disfruta més, no? Ho tenies clar des del principi abans de començar, gestionàveu millor els nervis avui que la setmana passada a Vilassar.
Bueno, al final nosaltres començàvem la idea de fer un equip competitiu i estar el més alt possible. Al final era un nou míster, un nou cos tècnic i la veritat amb moltes ganes i la veritat que tot va encaixar molt bé. Els que estàvem aquí, els que van arribar i el nou cos tècnic van encaixar molt bé i mica en mica van anar aconseguint millor forma de jugar, millors resultats i la veritat que ja semblava una realitat la segona volta i la veritat contentíssim de poder aconseguir-ho al final i des d'aquí agrair a Ignasi el seu primer any i donar-li l'enhorabona perquè ha fet una tasca brutal. A nivell personal, quina pena la lesió i l'operació, no? Sí, és una llàstima, el portava arrastrant des de la temporada passada aquestes molèsties del maluc i al final estem a més de fer la intervenció al final, no poder gaudir al camp l'últim tram de la Lliga, però molt content d'aconseguir-ho i una altra Lliga més que tenim. Enhorabona. Merci. Vam escoltar el Marc Vito, felicitats Marc per el campionat, per aconseguir l'ascens, felicitats. Moltes gràcies, ha sigut un campionat difícil, però al final ho hem aconseguit. A part avui, deixant la porteria a 0, en molts partits ho has aconseguit, fins i tot batent rècords. Suposo que molt satisfet de la teva feina avui, aquesta temporada aquí a l'Europa. Sí, a nivell personal penso que ha estat una bona temporada i avui era el dia per rematar la feina i així ha estat. Hem aconseguit el campionat de Lliga, que era l'objectiu de principi de temporada i ara disfrutar de la festa. La setmana passada a Vilassar vaig veure molt enfadat, però molt. Suposo que el fet d'encaixar aquell gol, com el vau encaixar, de no poder celebrar el campionat la setmana passada, això se't va quedar dins. Sí, perquè al final penso que era un partit que teníem controlat i en una acció d'ells ens van marcar i ho teníem a la nostra mà i avui havia de ser un partit, una festa pels que no han tingut minuts com Joel, que el pobre no ha tingut cap minut aquesta temporada i es mereixia un partit almenys per disfrutar d'aquesta festa i emprenyat per la derrota perquè a tothom li agrada guanyar, però penso que el teníem a l'abast i al final avui és la festa, ho hem aconseguit i ara disfrutar. I l'any que ve a segona federació. Això esperem. Bueno, Sergi, com tens el cos? Ara mateix pura adrenalina, la veritat. Sort que el partit ha anat relativament bé, al principi ens ha costat una mica, però després amb el gol del Cap jo crec que ens ha anat bé per agafar confiança i hem patit una mica menys del que em pensava que patiríem. Però molt bé, molt contents. Això sí. Essencial haver-ho enllestit més o menys o encarrilat al principi de la primera part, no tenir-nos acostumats a aquells finals amb l'Hòstia, amb els Sants, millor haver-ho fet així, no? Sí, 100%. I més parlant de forma personal, des de la grada ho passo molt malament, així que sí, sort que hem enllestit amb el 2-0 de Noia, jo ja ho veia molt clar i ja ho hem pogut gaudir amb calma i saborejar-ho bé perquè ens ha costat. La cama no deu estar tan malament que t'hem vist votant a falta de 5 minuts al final del partit, eh? Sí, avui és una excepció, demà ja em recuperaré una altra vegada. Tinc molts mesos per recuperar-me. Com ho has viscut personalment? Un contrast d'emocions, no? Amb la gran temporada, després la lesió, quin regust tens ara mateix a tot plegat? No, jo al final molt content, no es guanya una lliga cada any, sí que és veritat que tinc una lesió greu, però amb resignació el tema de la lesió, però a nivell de l'equip, del grup, del club, de l'afició, és que ens ho mereixem. Crec que hem fet un any fantàstic, ara la segona volta ens ha costat una mica més, a final de lliga sempre costa guanyar, i la veritat que molt content, ho he patit des de l'hospital, des de casa, des d'aquí, però al final ho hem aconseguit. Enhorabona, deixem que ho celebris, no saltis gaire, eh? Farem el que puguem. Moltes gràcies. Bé, Josep Maria, enhorabona per la part que et toca. Moltes gràcies, molt agraït, molt content, molt il·lusionat, molt emocionat, una gran satisfacció poder haver gaudit d'aquesta temporada, d'aquest projecte a Europa, amb el primer equip, d'aquesta plantilla, d'aquest equip tècnic, d'aquesta comunió que hi ha hagut tota la temporada i d'aquest procés que és viscut que al final ha culminat en aquest resultat. Fantàstic, extraordinari, estic tremendament emocionat. Com has viscut el partit? Bé, amb relativa tranquil·litat perquè he viscut el procés de la setmana, no només el partit d'avui, i aleshores, després de no haver pogut materialitzar l'ascens al camp del Vilassar, al vestidor vam començar ja a fer a principi de setmana una tasca de conscienciació en relació a aquest partit i aleshores crec que l'hem preparat emocionalment molt bé, crec que l'hem preparat futbolísticament molt bé, hi havia molta autoestima, hi havia molta confiança en què evidentment superaríem el rival i assoliríem una victòria. La temporada ha estat molt marcada, sobretot al tram final, per les lesions, però quin gran paper dels jugadors del B. El B ha estat els jugadors del B que han participat en el primer equip, ho han fet extraordinàriament bé,
han aportat valor, han aportat rendiment, han aportat aspectes que han derivat en un resultat concret, han fet una tasca increïble i, per tant, eternament agraïts perquè, d'alguna manera, confiàvem en ells i la seva resposta al primer equip ha estat extraordinàriament bona. Ja t'has deixat anar per celebrar-ho o encara t'espera la tarda? No, les emocions han volat aquí al camp just després del xiulet final i espero que continuïn perquè una satisfacció com aquesta no es presenta sempre i, per tant, cal gaudir el moment present. Doncs a seguir-ho gaudint. Molt bé, moltes gràcies.